Hey, aquí el Cata hablando. Bueno, nou vídeo al canal. Aquest vídeo va en honor als nostres héroes i héroes, als nostres avis i a les nostres àvies, que són un gremi molt vulnerable a aquest confinament i a aquest coronavirus, ja que ja són gent amb molts anys a les seves esquenes i són molt greus si pillen el coronavirus. Bueno, aquest vídeo es presenta molt interessant per ells. Va enfocat només a ells. Només va enfocats per ells, o per tothom qui vulgui, però és més enfocats a ells, a la gent gran. Faré una rutina durarà uns 5 minuts aproximadament. Potser alguna gent gran li durarà més perquè anirà fent pauses, anirà descansant i tot, però durarà uns 5 minuts l'activitat aproximadament. El material que necessitaríem és molt senzill, només una cadira, una superfície que sigui una miqueta més baixa de nosaltres. Amb una cadira ja aniria perfecte. El nivell és un nivell moderat, ni molt poc, nivell moderat. I l'objectiu d'aquesta activitat és que la gent gran, que no està molt acostumada a fer esport a casa, perquè normalment la gent gran surt a caminar i tot això, però no està molt acostumada, donar-li aquesta oportunitat. Ara realitzarem aquesta activitat. En aquesta activitat consta de 4 parts diferents del nostre cos. És molt important que recordeu que sempre són 5 repeticions o 5 segons de cada exercici. Jo ho aniré dient alguns cops, diferents vegades, però recordeu que són 5 vegades el mateix o 5 segons aquell mateix exercici. Jo no els faré tots perquè si no estarem molta més estona de la que ens permet el vídeo, Jo aniré fent progressivament. Ara comencem pel cap i coll. Primer de tot és fer voltes. A poc a poc i suau, no anem molt ràpid. Hem d'anar fent voltes cap endavant, cap endarrere, a poc, suau, sense fer molta força, perquè si no ens podem fer mal. Ara hem de fer com que diem que sí. Així també 5 cops, i ara el mateix em dient que no. A poc i estirant molt bé tota la part del coll. Ara anem a la part dels braços. Primer de tot, amb un braç, amb primer dreta o esquerra, és indiferent, feu com unes os gegants. Podeu fer com unes os molt grans. I després amb l'altre braç. És molt important, si voleu, ficar aquí el braç perquè així ens podeu evitar lesions. I ara per fer el mateix amb els dos braços. Ara el segon exercici es tracta de ficar la mà a l'espatlla i amb l'altre braç fer una mica de força cap a dalt. I com podeu observar, el braç estira endarrere i així aguantar durant 5 segons. Després el mateix igual però amb l'altre. Fer així i fer força i aguantar. El següent exercici es tracta d'encreuar els braços i tirar cap amunt, cap a sobre. I amb la mateixa posició obrim una mica les cames i tirem el màxim que puguem cap endavant sense fer-nos. És molt important aquest exercici que no forcem més de lo que nosaltres puguem. Hem de fer sota els nostres paràmetres. És molt important això perquè si no ens podem forçar i fer-nos mal. I per últim, el mateix però cap endarrere. I tirem el pit, obrim el pit cap endavant. Després el tronc. Farem com el hula hoop. Hem de realitzar 5 voltes. És molt important marcar bé, però sense forçar. Després, com el que hem fet el mateix amb el sí o no del coll, el mateix però amb el tronc. Sí, 5 voltes, 5 vegades, i no, també 5 vegades. Ja per últim anem amb les cames.
el primer que hem de fer, ens ficarem rectes, tirarem primer una cama i després l'altra. Recordeu que són 5 repeticions. Obrirem una mica, tirarem el cos el pes cap a aquesta cama i tancarem. El mateix amb l'altra. Això és una, però així hem de repetir això 5 vegades. Vale. Després, el segon exercici, hem d'agafar una superfície més baixa de nosaltres, com jo he agafat aquest objecte, això. Es tracta de, sense apoyar el cul al terra, podem apoyar-nos amb els braços, hem de baixar sense tocar el cul al terra i pujar. Baixar i pujar. Baixar i pujar. És molt fàcil. Però si voleu complicar una miqueta més, es tracta de fer-ho sense l'objecte. Baixem i pugem sense cap objecte. No baixem molt i no forcem les nostres cames. Vale, i ara ja per acabar, es tracta d'agafar el nostre genoll, intentar aguantar l'equilibri o que algú ens pugui aguantar i pujar una mica. Suau i a poc, sense fer-nos molt mal, perquè si no ens podem lesionar o ens podem caure i fer-nos més mal a qualsevol lloc. I repetir això 5 vegades. També és molt important que tingueu en compte, que no ho he dit abans, que podeu anar descansant. Podeu parar el vídeo, descansar el temps que vosaltres preferiu i després tornar al vídeo. És molt fàcil, clicar al botó més llarg del teclat, cliques i es para. És molt fàcil perquè així ens pots agafar una mica d'aire, pots descansar tot el que vulguis, si vols anar a beure aigua. Bueno, i hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que us hagi agradat molt, li doneu molt amor, dale like, que us subscriviu i fins la pròxima. Adeu!